Pebos, direcció Picos d'Europa, cap al... Vega Urriello. I en aquest moment s'ha obert la bruma del Pic Urriello, on anirem a abordar la via, la festa del Pac. Ja tenim aquí el campament base a la Vega de Urriello. Has anat a buscar aigua o què? Home, tio, mira, una rica, tio, ja. Si tens set, estàs salvat, nano, que porto aquí. Però que hi ha un raig d'aigua per allà. Home, hi ha una font estupenda. I ara una mica s'intueix la que volem fer demà, la festa alpaca, que és a la dreta. La canal, em sembla. Va per la dreta del tot de la cara oest, no? A buscar una canal. I hi ha unes oquedades que es passa per sota, em sembla, no? Sí, home, tindrament, sí. I després va buscar com l'espècie de gulleta que té a la dreta el... I d'allà vas caminant i vas a buscar el cim. I després hi ha uns llars del cim. El rencor en antes estaba tan llena de vida, güey, núñate el corazón. Los pozos ahora solo son tumbes que entierren el dolor. Sacaron de la sangre color negro de estos venes de carbón. Que Xavi, ho tenim quasi a punt, això, Aquí un coro de cabretes que ens han vingut a fer la benvinguda. Jo recordo, a molt petit, saps? Que feien el... Van fer el record de permanència els germans Gallego, saps? Es van estar, em sembla, aquí. No sé quina via era. La Pedal del Cantàbric, una d'aquestes. Estem pujant ja la canal del Torca. La cueva de les bales. Aquí tenim la cueva de les bales. La via comença més cap allà. Bueno, estem aquí ja a peu de via. Ens hem encordat. Jo encara estic encordant-me. Fotut aquí uns... Bueno, ens hem carregat tot el material en un raconet de la canal de Torca. I ara enfilarem ja... Els tiros de Torca. Tiros de Torca. I iniciarem aquí un llarg una mica regalimós amb aigua. Així que, bueno... Holiday on ice. On ice. Estem a més o menys a mig llarg. Hem fet una mica de travessia protegint-se amb uns aliens i tal. La via continua cap amunt. Primera reunió i en Xavi aquí apareixerà recuperant aquest llarg. El primer llarg de Quinto Plus. Bastanta navegació entre blocs. Bastant variat, la roca una mica mediocre. Hem anat trobant claus i cosetes. Pujant al segon llarg, que res, una transició. Anar caminant. A la segona reunió. Iniciem el tercer llarg. Hi ha una placa més fina.
cinquè, sisè plus, finalitzant amb un dia de la cinquè plus. El Xavi s'ho està treballant. Comença a pedalar sobre caps de buril. Feina laboriosa. En la que primer posa una xapa recuperable sobre el cap de buril, després penja l'estrep i es va elevant fins a arribar a buscar l'altre cap de buril i torna a començar. Vale, tio. El Xavi ja al darrere. L'alegria de trobar un espit. Estem aquí a la tercera reunió, molt agradable, la veritat. Sí. I ara enfilem com cap a l'esperó que ens durà al cim del Tirso de Torca, o el Torca de... Tiros de la Torca. Tiros de la Torca. I tiro perquè me toca. Que hem de posar un camelot. Estem a mig llarg, que va per un esperonet així bastant curiós. I a baix es veu el refugi. Panya assegurant aquí baix. Guariar, que el Xavi acaba de confessar que acaba de fer el pas de tercer sub més fort de la seva vida. Per sort ha pogut assegurar-se amb un clau. Però si estem ja a la cinquena reunió, el ben bé gairebé al cim dels Tiros de Torca. Molt bé. Ara ho he dit. I ja tenim el part final del Pico Riello. Encara queden quatre llargs bons i un de transició. I potser un Messi també. Potser encara sis. Arrenca el sisè llarg. En principi és una transició, però bueno, encara ha tocat escalar una mica. Pico Riello. Acabem d'assolir el collet. Aquí tenim en Xavi a la reunió. I encara hi ha feina. Encara hi ha feina per arribar a dalt. El setè llarg. Quart superior i després hi ha una panxeta de sisè. Tiro a los cuellos cuando llores porque guardes el rencor. La vuitena reunió, que va propiament enfilant a cim. Sentes vistes als pitos del Bafó. Iniciem, doncs, el nou llarg. Diuen que és el llarg clau, més difícil. El crux. En la que ens trobarem un AU i després una xemeneia que l'han anomenat Montserrat. Hi ha hagut una mica de feina aquí, hem fet uns pedalades des d'un camelot. La companya sembla que ha superat aquest pas. Va, la puta mare, ja està. Molt bé, tio.
D'una progressió, el Xavi ja ha arribat a la zona de l'Artifo. Està penjat d'uns burils aquí, molt, molt panxo, ell. El sol. El tram d'Artifo, ara ja hem clavat un espit per a més seguretat, perquè aquí hi ha un pati que no es pot creure el pati que hi ha. Pati de la muerte. De la muerte! Bueno. Després dels passos tan aeris de l'artificial, ens hem enfilat per la famosa xemeneia Montserrat. Ara estem aquí al final de la xemeneia amb una reunió que sembla bastant, bastant curiosa. I ara doncs ja enfilaré cap amunt. Amb un pas cap amunt! De quintoplo sobre un bloc encastat i després a veure què hi trobem. Estem ja a la cresta somital. I per evitar fregaments he muntat una R-guia triangulant dos friens, bueno, tres. I fixeu-vos que aquí estem ja amb vistes a la cara sud. I hi ha cert moviment, gent que sembla que ve de la cara sud-est. Està fent un ràpel. I després doncs ve gent que està baixant per aquí al cercle del Pico Urriallu. La R penúltima i fixem-nos amb els peus de gat del Xavi, que són unes bambes que els hi ha cosit una sola i damunt amb una mica de pegament li ha fotut una cinta americana. I que això va bé, no, Xavi? Això és còmode. Sí, és com si anessis caminant allà de... És com si anessis amb les crocs del càmping però per la paret. I ara sí, ja enfilem el llarg darrer i definitiu. Una cresteta que sembla entretinguda. Hem de superar primer un gendarme que trobem aquí. Uns metres arribant al cim de l'Urriallu, enfilant ja els darrers metres d'aquesta via a la Festa Alpaca, ja ben bé a tocar de pic Urriallu. El Pico Urriallu. A veure, que ho tenim a tocar, això, eh? Sí. Pues ja estem al mismíssim Pico Urriallu. Ambientaco aquí, d'escaladores, escaladores. La Virgencita de Covadonga, que l'hem embadurnat amb una corda perquè no tingui fred al coll. I hasta luego! Mar de núvols, cantàbricos, el Xavi ensenyant aquí una foto que els hi ha fet a uns. I Astúries a nuestros pies. Pues aquest és el gran moment del dia, un bocata de... d'aguacate amb formatge al costat de la sentina de la Covadonga a dalt de l'Urriallu. Peña, esto es la felicidad. Giro hacia los cuellos cuando chores porque guardes el rencor.
esta vez tan llena de vida, bueno, un yate el corazón. Los pozos ahora solo son tumbes que entierren el dolor.